Hola, bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgó. Avui des de Reus, al restaurant La Manigua, a qui li acaben de donar el distintiu Solete de la guia Repsol. I què és el distintiu Solete? Pues, bàsicament és un reconeixement a establiments, no?, que fan les coses i les fan molt bé i on pots anar sense deixar-te tota la butxaca pel camí. Per parlar-ne estem amb els propietaris, els germans Rodríguez, l'Anton i la Natàlia. Bona tarda. Hola, bona. I primer de tot m'agradaria saber com us n'assabenteu de la notícia i quina és la vostra reacció, Anton. Pues, a veure, en principi va ser una sorpresa perquè no ens ho pensàvem. I després s'ha suposat, ostres, molt d'orgull també, no? Molt d'orgull i sobretot per la Natàlia, que és la cuinera, que és l'ànima de la cuina. I bueno, ostres, jo estic molt orgullós de poder treballar amb ella i de poder compartir aquest viatge d'aquí de la Manigua. És un reconeixement a la feina ben feta i em consta que des de fa molts anys i és també una motivació que t'ajuda a continuar? Sí, home, clar. Pensa que la restauració ens basem en el client. El client és el més important de tot. El reconeixement més important és el que et pot donar un client. Però això no treu de que algú que la sap, no?, de cuina, et pugui fer un reconeixement doncs, de la feina ben feta. I bueno, que ho poses amb ànima, i poses en cor i ho fas ben fet, sí, sí. Em consta que l'Antoni i la Natàlia són la segona generació de restauradors a la seva família. Com és això? D'on ve la Manigua? Pues la Manigua, bueno, la Manigua fa 10 anys que estem aquí. Però els nostres orígens ja venen del pare i la mare, que van tenir un altre restaurant, van estar 18 anys, i bueno, és la inspiració, és la nostra inspiració. Quan altres van baixar aquí, doncs vam continuar fent el mateix que havien fet ells, simplement, i agafant tota aquesta cuina, no?, tradicional que ens va ensenyar la mare, i aportar-la doncs, a el que són els esmorzars. Els pares sempre havien apostat per l'esmorzar, però era un esmorzar més tradicional, no?, el de la sardina de la costa, les arengades, la llangonissa. Això és l'ABC de la esmorzar de forquilla. Nosaltres aquí hem procurat donar-li un tomet, hem procurat introduir pues, tot el que són guisats i potenciar pues, tot el que, per desgràcia, la gent no es fa a casa. Abans sí que la gent, no?, que guisava, no?, tenia les àvies que guisaven i tal, ara tot això s'ha perdut. Nosaltres aquí el que mirem és d'agafar tota aquesta cuina, no?, tradicional de l'àvia i portar-la pels esmorzars, que en definitiva és per mi el millor àpat que hi ha. La filosofia de la Manigua aposta clarament per l'esmorzar de forquilla, vamos, aposta segura, però no només els caps de setmana, cada dia. Cada dia tenim un ventall de plats guisats macos, perquè la gent pugui disfrutar de dilluns a dissabte. I bueno, ens basem en això, vull dir, amb aquest plat guisat, no?, que en definitiva doncs és la nostra especialitat, el que són els guisats, i que puguis disfrutar, no?, d'un esmorzar de tota la vida, com els d'abans, no?, sucant el pa, xerrant amb els companys, al final vas a esmorzar amb els amics també, no? I això és el que és una de les coses que ens agrada, no?, que en un moment esmorzar sempre vas amb els amics, hi ha una conversa, hi ha un ambient molt xulo. Sí. I per parlar d'aquests guisats, ningú millor que la Natàlia, que és la cuinera d'aquí de la Manigua. Són els guisats la teva especialitat? Sí, és el xup-xup. És el xup-xup de l'àvia i és la paciència, més que res, perquè tot doncs, té el seu temps. Quin és el plat estrella o quin és el plat que els clients et demanen més? Què es ven més? Pues igual els peus de porc amb trompetes i últimament, clar, també depèn de l'edat del client. El cruixent de cansalada també està sortint molt bé. Perquè, Anton, moltes vegades relacionem els esmorzars de forquilla amb la gent gran. Aquest perfil està canviant? Ha canviat? Sí. A poc a poc va canviant. Possiblement, te parlo de fa 10 anys, pues, al principi de nosaltres estar aquí sí que hi havia un perfil de client de gent gran, jubilats, excompanys de feina, tot això està canviant.
Hi ha molta gent jove que ha provat l'esmorzar de Forquilla i que no pot deixar. I s'ho combinen, no? S'ho combinen un cop a la setmana, un cop al mes, per venir, però no només provar l'esmorzar aquí, eh? Hi ha llocs molt xulos, eh? I llavors hi ha gent que fa la seva rutilla, no? Que van aquí, mira, allà em puc menjar uns bons callos, allà em puc menjar uns bons peus. I van donant el tomet i sí, cada vegada hi ha molta més gent jove. I ja per anar acabant, a mi m'agradaria saber si aquest solete ha canviat la vida de la Manigua. Esteu rebent més clients després d'aquest reconeixement, no? Amb els clients habituals fidels? Clar, és que nosaltres tenim una clientela molt fidel. Sí que potser hi ha hagut una punta més de fenya, però bàsicament el solete el que ens ha portat és com el reconeixement a la feina ben feta, no? I el reconeixement a l'aposta que nosaltres vam fer quan vam tornar de pandèmia, que vam dir, ostres, anem a enfocar tota la cuina, anem a focalitzar tota aquesta energia que té la Natàlia, la focalitzem amb els esmorzars, amb els guisats, i amb això estem. Amb això estem. I bueno, és això, no? Una mica el reconeixement de que la feina i l'aposta que vam fer, que era una mica arriscada, doncs que sembla que funcioni bé. Doncs ja ho sabeu, visita obligatòria aquí a Reus, venir al restaurant La Manigua a fer un esmorzar de Forquilla amb els guisats increïbles de la Natàlia i amb el servei superproper de l'Anton. Moltíssimes gràcies als dos i res més, ens veiem a la propera Furgó. Adeu!